S'activa el nivell taronja a la comarca dels Ports per l'entrada de l'onada de calor que afectarà a gran part d'Espanya. En poc més de 3 dies, les màximes saltaran dels 30 als 40 graus que ens acompanyaran fins ben entrada la setmana vinent. Als Ports, aquest dijous, s'activa l'alerta roja amb temperatures que podrien arribar fins als 43 graus, per exemple, a Sorita. El Consell ha incrementat la partida pressupostària del Fons de Cooperació Municipal destinat a la lluita contra el despoblament fins a aconseguir una dotació de 3,5 milions d'euros, mig milió d'euros més que l'any passat, i ha ampliat el criteri per accedir a ell amb la incorporació de tots els municipis de menys de 300 habitants. L'Orgue Turull torna a ser protagonista en el Festival Internacional de Música Ricardo Mirabet. En aquesta ocasió ho ha estat amb la visita guiada de la mà del director del festival, Arturo Barba, amb el qual hem pogut conèixer més el funcionament d'aquest instrument amb més de 300 anys d'història. Morella celebrarà l'acte d'entrega de les Creus de Santa Llúcia aquest dissabte després que el passat 7 de gener, dia de Sant Julià, no es poguera celebrar l'acte civil a causa de la pandèmia. Enguany, la màxima distinció de la ciutat s'atorgarà als col·lectius de lluita enfront de la Covid-19. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels Ports. És dimecres 11 d'agost. Comencem. L'onada de calor està a punt d'entrar al País Valencià i per aquest dimecres les temperatures ja comencen a augmentar amb màximes que podrien aplegar fins als 31 graus. Així, Sanitat ha activat l'alerta taronja per al dia d'avui en els municipis de la zona termoclimàtica 1, on estan compresos els municipis de la comarca dels Ports i de l'Alt Maestrat. En poc més de 3 dies, les màximes saltaran dels 30 als 40 graus, que seguiran fins ben entrada la setmana vinent. De cara a aquest dijous s'eleva a nivell roig el màxim nivell de perill per calor extrema a la comarca dels Ports i l'Alt Maestrat, amb temperatures que podrien arribar fins als 37 graus a Morella o 43 graus a Sorita per a finals d'aquesta setmana, segons l'Agència Estatal de Meteorologia d'Espanya. Els nous contagis al País Valencià baixen exponencialment fins als 966 casos després dels més de 4.000 notificats en la jornada anterior. A més, segons notificava ahir l'Ajuntament de Morella, la localitat comptaria amb 4 casos actius de Covid. Baixen de nou els nous casos al País Valencià, en aquest puja i baixa que s'està registrant en les darreres setmanes. Si ahir es notificaven més de 4.000 casos, en l'última actualització hi ha 966, 107 dels quals han sigut a la província de Castelló. Les xifres van canviant, així com ho fan les oficials segons Conselleria i altres administracions, ja que actualment dona a la comarca dels Ports 18 positius a Morella, 26 a Vilafranca i una a Vallibona, a més dels dos de Ares. Aquestes xifres contrasten amb els 4 contagiats que notificava ahir l'Ajuntament de Morella a la localitat. Tot i aquesta enorme diferència de 4 a 18, recordem que les dades de conselleria sempre van amb uns dies de retras pel que s'haurien produït diverses altes. Pel que fa als hospitals valencians i després del pic que es produeix cada cap de setmana, els ingressats tornen a baixar fins a les 626 persones ingressades, 105 d'elles en l'UCI. A la província de Castelló hi ha 79 hospitalitzats i 19 en UCI. A més, i també des de l'última actualització, s'han registrat 2.741 altes, s'han produït 11 defuncions en l'última setmana i en aquests moments hi ha 23.035 casos actius, el que és un 4,67% del total de positius des de l'inici de la pandèmia. Per ara, un total de 3.456.000 persones han rebut ja una dosi de la vacuna contra el coronavirus en la comunitat. A més, en aquests moments compten amb la pauta completa d'immunització 2.943.425 persones, el que és un 58,2% de la població completament vacunada. Per augmentar aquesta xifra i ja arribant a la vacunació als joves de 12 anys, per ara la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública ha llançat una campanya massiva per a donar una nova oportunitat als qui, havent rebut la trucada o l'SMS per a vacunar-se contra la Covid-19, no han acudit a la cita pel motiu que siga. Les persones que es troben en aquesta situació rebran en el mòbil aquest dijous un missatge de text.
L'SMS inclou un enllaç on la persona pot seleccionar d'entre quatre opcions la setmana o setmanes que millor s'adapta a la seva disponibilitat. Així, per a interferir el menys possible en l'activitat laboral o també en el període de vacances, l'interessat pot manifestar la seva preferència per qualsevol de les dues setmanes de l'agost o per les dues primeres de setembre. El Consell Valencià incrementa fins als 3,5 milions d'euros els fons de cooperació municipal contra el despoblament amb ajudes a tots els municipis de menys de 300 habitants. Així s'augmenta mig milió més que l'any passat, aplegant fins a 180 municipis davant dels 154 de l'exercici anterior. L'Agència Valenciana Antidespoblament ha tret les ajudes del Fons de Cooperació Municipal, que enguany canviarà el seu format per arribar a més pobles amb quantitats més elevades per a cada localitat. Així, en la nova convocatòria d'ajudes, s'ha augmentat el nombre màxim d'habitants per a optar, passant dels 120 dels anteriors edicions a 300. Així seran 180 les localitats beneficiàries d'aquesta ajuda, que veu augmentar també el seu pressupost fins als 3 milions i mig d'euros, el que permet elevar la quantia mínima a rebre dels 3.000 als 5.000 euros per municipi. El fons de la lluita contra el despoblament és fonamental per als pobles d'avant, per als pobles de l'interior que pateixen aquest greu problema. I les modificacions que fem enguany són importantíssimes per a tots els ajuntaments, tant pressupostàries, perquè 3 milions són 3 milions i mig, és un increment de 500.000 euros, i perquè s'ha fet una modificació en el decret que és importantíssima, com he dit abans. Tots els pobles que siguin més xicotets de 300 habitants entren a formar part, són beneficiaris. Abans eren pobles menors de 120 habitants. Ara són a partir de 300 habitants ja estan directament. Això significa que s'ha incrementat en número, però econòmicament també n'hi ha una quantitat substanciable. Aquests fons no són finalistes i cada poble podrà dedicar-los a les partides que considere més necessàries. Amb les noves modificacions, les localitats de la comarca dels Ports rebran un total de 320.000 euros. I el fons és importantíssim, com he dit abans, perquè no són finalistes. Per tant, que tinguin aquesta liquidez els ajuntaments, que puguen utilitzar-ho en el que ells creguen més important per als seus pobles, és a tindre en compte. Jo estic convençuda que tots els alcaldes que sabien que s'havia retrasat un poc per la modificació van alegrar-se molt d'esta publicació i d'esta nova línia perquè, com he dit abans, important i contundent. El Fons de Cooperació Municipal per a la lluita contra el despoblament és una iniciativa que l'Agència Valenciana Antidespoblament va posar en marxa l'any 2018 i que molts ajuntaments empren per a garantir serveis en les seves localitats. El Consistori Morellà i l'Associació de la Penya el Bou han signat aquesta setmana el conveni de col·laboració que estableix els drets i les obligacions de cadascuna de les parts. L'Ajuntament de Morellà i la Penya el Bou han signat la renovació del conveni de col·laboració que uneix amb dues entitats. Així, el nou document té en compte la realitat de la Covid-19 i els recursos necessaris per a complir amb les mesures de seguretat. Després de no poder realitzar cap acte taurí durant tot l'any 2020, enguany s'ha pogut reprendre l'activitat. El nou document reflecteix les circumstàncies en les quals han de tenir lloc els festejos. Hem firmat esta vesprada el conveni, un any més, encara que l'any passat no poguérem fer bous, però enguany en tota aquesta organització pues, hem tirat endavant i efectivament ja s'ha signat este conveni, un any més. El conveni en este cas és el conveni que signem tots els anys, el tema de protocol Covid, evidentment també s'ha tingut en compte i totes les mesures que establís sanitat i que també establís justícia, pues, també s'han tingut en compte i s'han aplicat. De setmana s'han pogut realitzar els primers actes des de l'any 2019. La plaça de Bous ha omplert l'aforament i el comportament de la gent ha sigut exemplar. Des de la Penya el Bou, la veritat que valorem els actes que s'ha celebrat este fin de setmana molt positivament, ja que hem tingut un aforo complet en els dos actes, ja en el concurs de retalladors, tant com en el concurs d'envoladors, i la veritat que molt contents, ja que en les circumstàncies que estem, en Covid i demés, pues és més complicat celebrar qualsevol acte, i la veritat que no podem estar més contents de la resposta de la gent, i després també pues que la gent que va vindre va disfrutar, va complir les mesures del Covid a la perfecció.
Des de la policia, el primer que vull dir és agrair a la penya del Bou l'organització, el treball que han fet del punt de vista de la seguretat, la col·laboració que hem tingut i la predisposició de tots els membres per a que l'acte isquera pues, com va ser, no? de manera magnífica i excel·lent. Entonces, en aquest sentit, la policia local de Morella agraeix i a més ho agraeix i ho tornaré a repetir, el magnífic treball que han fet d'organització, de col·laboració i sobretot durant la jornada del dia 7, com se va recordar de manera reiterativa les normes de seguretat que per altra banda el públic també ho va fer de meravella i també va col·laborar magníficament. Amb l'èxit aconseguit en els actes taurins d'aquest cap de setmana, ara la penya el Bou mira cap al dia 18, en el que celebraran les festivitats corresponents al seu dia. Ho intentarem, no? Almenys dins de les possibilitats i dins de la situació sanitària actual, intentarem portar a terme el que seria el dia de la penya el Bou de la manera més lluïda possible. Un poquet dels actes que portarem a terme, en primer lloc, pel matí, a les 12 del matí, a la plaça de Bous, tindrà lloc la prova de dos bous serrils, un de la ganaderia Torre Alta i l'altre del Soldau. A continuació portarem a terme un dinar de germanor tots els socis de la penya. Tot seguit també tindrà lloc la realització d'una actuació musical al voltant de l'espai firal i ja per la nit el que es portarà a terme és les embolades dels dos bous provats durant el matí. Des de l'organització taurina s'invita a participar als veïns i visitants, però s'adverteix que tots els actes tindran un aforament limitat. L'aforament al recinte taurí i a la carpa, l'aforament és limitat i per a poder controlar això traurem les entrades a la venda a partir de demà dimecres dia 11 per la vesprada i els punts de venda físics a Morella seran als dos estancs i al bar Xusó. Morella recupera a poc a poc la normalitat en els diferents àmbits. El Festival Internacional de Música Ricardo Miravet complementa els seus concerts a l'Església amb altres activitats més divulgatives. En aquesta ocasió, de la mà del director del festival, Arturo Barba, amb una visita guiada, hem pogut conèixer la història i el funcionament de l'instrument principal d'aquest cicle musical, l'orgue Turull. Dins del Festival Internacional de Música Ricardo Miravet ha hagut temps per explorar l'orgue de Turull d'una forma diferent amb un seguit de visites guiades per tots els secrets de l'instrument. La fama de l'orgue de Turull atrau molts visitants a aquestes sessions, que també compten amb participació de veïns de la localitat. Després d'una petita introducció teòrica al voltant de l'instrument, els visitants poden accedir al cor on està situat. És un plaer acompanyar a la gent a conèixer un patrimoni, com és en aquesta ocasió el patrimoni organològic de Morella quant als instruments musicals, i l'orgue Turull és una joia molt valuosa que la gent de Morella és ben conscient de què ho és, però no només. Molta gent de fora sempre me parla en aquestes visites de la fama de l'instrument, que ha escoltat parlar d'ell, que ha vingut per escoltar-ho, i això dona molt de gust, veure aquesta projecció d'un instrument com aquest, que l'instrument el mereix. La cara que l'orgue ofereix als que poden gaudir de la visita és diferent de la que els sols mostrar als concerts que tenen lloc dins del mateix festival o altres ocasions. Els orgues són instruments molt versàtils i les visites guiades possibiliten conèixer el seu funcionament i les possibilitats que ofereixen. Jo convidaria a totes les persones, a tots els habitants moreians i moreianes, a que ens acompanyen. No este any, perquè ja han passat aquestes visites i han funcionat molt bé, sinó en edicions venideres, perquè encara que coneixeu l'instrument i l'escolteu, tractar directament amb ell, parlar de tu a tu i escoltar tot el que l'instrument conta quan t'apropes amb una mirada diferent, és sempre molt, molt agradable i ho veig cada any. Ho veig cada any que la gent de Morella que participa en les visites és fascinada i feliç d'aquestes experiències. Els visitants sempre, però esta visita també és per a tots vosaltres i així ha de ser. Les visites guiades a l'orgue de Turull sempre són un èxit de participació. Normalment cada sessió s'ha limitat a unes 35 persones per les circumstàncies del cor. Enguany, a causa de les restriccions per la Covid-19, ha hagut de reduir el nombre de participants. Aquest any s'ha acotat més el número de visitants per la qüestió de la pandèmia, com no pot ser d'una altra manera. No? Normalment pugem així per les condicions del cor al voltant de 35 persones, ahir posem el límit. Aquest any el límit s'ha posat en 15 persones i bé, clar, s'han omplit les visites i la gent molt, molt feliç. Dins de la 38a edició del Festival Internacional de Música Ricardo Miravet s'ha pogut dedicar un dia a la divulgació al voltant de l'orgue de Turull.
L'inspector Montfort torna a tindre un nou cas per resoldre amb la novel·la Incluso la muerte miente. L'escriptor Julio César Cano ha presentat la seva cinquena novel·la de ficció que, com la resta de publicacions, basa les seves històries en el municipi de Vilafranca. L'inspector vilafranquí de ficció, Bartolomé Montfort, compta amb un nou cas de la mà del seu creador, l'escriptor català afincat a la Pobla Tornesa, Julio César Cano. Es tracta de la cinquena història d'aquest inspector amb arrels a Vilafranca i en la que es produeix un retrobament de tres amics a la ciutat de Castelló. A partir d'ahí, ocorreixen una sèrie de coses i històries que Montfort ha de resoldre. És la cinquena de la sèrie de l'inspector Montfort i Incluso la muerte miente és una novel·la que parla del retrobament de tres amics que feia molts anys que no s'havien vist. Tres amics pràcticament de l'escola, des de xiquets, que per una sèrie de circumstàncies van anar fent cada un la seva vida, uns en més encert que uns altres, i de repent, per una circumstància que no explicaré, es retroben a Castelló, es tornen a trobar a Castelló. I este retrobament té moltes coses amagades. En realitat no és un retrobament d'amistat, sinó que és un retrobament per tal de que comencen a eixir una sèrie de coses que havien passat en el passat i que d'alguna manera ells volien que no eixeren mai a l'aire, però inevitablement començaran a eixir a l'aire. Incluso la muerte miente és una novel·la en la que es parla de la piromania, parla d'un protagonista que és un piròmano, i la novel·la va tota haver trebada des de principi fins al final en la confessió d'un piròmano. Comença en una confessió d'un piròmano en el quartel, en la comissaria de policia de Castelló, i el lector d'alguna manera haurà de descobrir qui és este piròmano. A les novel·les de Julio César Cano i amb les que l'inspector Montfort és el protagonista, com Asesinato en la plaza de la Farola, Flores muertas, Ojalá estuvieras aquí, Mañana si Dios y el diablo quieren, i ara, amb Incluso la muerte miente, Vilafranca compta amb un paper destacat. Tal és així que l'autor considera el poble com un personatge més dels seus llibres. Vilafranca és un personatge més de les novel·les. Està clar que el vilafranquí sempre voldria que eixera més, que tinguera més presència, però d'alguna manera cada novel·la té el seu punt i inevitablement Vilafranca és un personatge que va arribar des de la primera novel·la per a quedar-se. Sempre l'inspector Montfort, que els seus pares van néixer ací i que d'alguna manera ell en cada novel·la torna al poble per tal de retrobar-se a ell mateix, és inevitable que en cada novel·la aparega. És veritat que a poc a poc en cada una de cada un dels llibres anem que se vagi acostant un poquet més fins a Vilafranca, i en esta novel·la al final doncs crec que farà un acostament potser el més gran de les cinc novel·les. L'autor considera que l'èxit del seu treball ha d'estar lligat a la resposta dels lectors davant les històries que es compten, i té molt clar que pel moment hi haurà més casos a resoldre per a Bartolomé Montfort. Julio César Cano explicava també la situació viscuda per la pandèmia de la Covid-19 al voltant del seu treball. Hi ha una paradoxa, perquè tal com dius ha sigut un any terrible, el 2020 va ser un any terrible perquè vam suspendre molts actes. Jo va arribar un moment en el que em vaig contar que havia suspès com 18 o 20 actes, presentacions per tota Espanya. I bueno, d'alguna manera l'alegria és que el lector ha seguit comprant llibres i ha recolzat molt els autors. El 2021, per exemple, que és quan vam decidir treure la novel·la, perquè tenia que eixir el 2020, però la vam parar perquè eix que era el 2021, ha sigut un any superbo, perquè la novel·la ha tingut una rebuda fantàstica per part de la crítica, dels medis, dels lectors, sobretot. S'han fet reedicions noves de les anteriors novel·les, s'ha editat la tercera novel·la en formato de bolsillo, ja són tres que n'hi ha en bolsillo, i a més n'hi ha una primícia molt, molt bona que eixirà la setmana que ve, a més és que s'editaran en formato audiolibro, eixiran en Amazon, en audiolibro, però a més en l'alegria màxima de que estaran totes narrades en espanyol per a Espanya, però també en castellano latino per a Sud-amèrica. No? Entonces, per primera vegada, perquè el tema de l'audiolibro a Sud-amèrica té molta rebuda. Una presentació que comptava amb diferents col·laboracions tant en l'aspecte literari com en el musical. Juan Sorribes i Jaime Vives comentaven el llibre amb Julio César Cano
i el grup vilafranquí Blue Star interpretava temes relacionats amb l'obra de Cano. Primer te diré que lo de la presencia de Juan Sorribes y de Jaime Vives pues es porque de alguna manera yo necesite, cuando estoy en mi casa escribiendo, necesite como algú que de alguna manera me indique un poquito el camino. Tampoco es que els moleste molt ni res, pero a través de les seues publicacions, en les xarxes socials, per exemple, vaig agarrant coses molt importants. Jaime és molt aficionat a la pintura i en Juan vaig descobrint coses de Vilafranca que no connectan. Entonces, era molt important per a mi. A més, en la presentació del 2019 de Flores Muertas, de l'anterior novel·la, Jaime Vives no va poder vindre per un problema de salut i em feia molta il·lusió que ara poguera estar amb vosaltres. I després la sorpresa del grup ha sigut una cosa que s'han fet ells i que jo, bueno, que els agraeix completament i que me pareix una cosa magnífica, no? Els Blue Star esperaven al mateix escenari de la sala Carles Pons el seu moment per entrar en acció. Una actuació que va amenitzar la presentació de Incluso la muerte miente. Morella celebrarà l'acte d'entrega de les creus de Santa Llúcia aquest dissabte després que el passat 7 de gener, dia de Sant Julià, no es poguera celebrar l'acte cívic a causa de la pandèmia. Enguany, la màxima distinció de la ciutat s'atorgarà als col·lectius de lluita enfront de la Covid-19. Morella lliurarà el proper dissabte 14 d'agost les creus de Santa Llúcia al Pla dels Estudis, un acte tret de les seues dates habituals com a conseqüència de la pandèmia de la Covid-19 i en la que precisament es premiarà als col·lectius que estan treballant a diari en la lluita contra l'expansió del virus. L'Ajuntament de Morella ha cregut convenient habilitar una zona ampla i a l'aire lliure per dur endavant un acte tan important com aquest. Este dissabte, dia 14 d'agost, farem l'entrega de les creus de Santa Llúcia, no en el dia que és habitual, com sabeu, que seria el 7 de gener. Eixe dia sí que vam fer el ple que va aprovar aquestes creus, les màximes distincions de la ciutat, que n'hi ha que recordar, que s'entregaran a tots els col·lectius que han fet front i molts d'ells encara estan fent front a la pandèmia. Crec que és, bueno, són tot un exemple, no, de treball, de servei públic, pues, per fer front a la pandèmia, no, per estar al costat de les persones que més ho han necessitat durant, bueno, tot l'impacte, no, que suposa la Covid-19. I, com dic, pues, l'acte serà este dissabte, dia 14 d'agost, a partir de les 7:30 de la vesprada, en el Pla dels Estudis. Hem intentat buscar, pues, un lloc a l'aire lliure i, bueno, en un lloc, pues, molt, molt bonic com és el Pla d'Estudis. A l'acte es comptarà amb lloc per poder albergar a moltes persones ubicant-se a espais determinats als col·lectius i entitats que reben les creus de Santa Llúcia 2021. Participarà també la banda, des d'ací, pues, agrair a l'Associació Musical Mestre Candel la seva col·laboració i des d'ací, pues, convidar tota la ciutadania, ja que està oberta a tot el públic. Evidentment, sí que hi haurà unes zones reservades per als col·lectius que reben la distinció i, com dic, pues, bueno, és un acte obert a tota la ciutadania i crec que en aquests reconeixements, pues, més que merescuts de les Creus de Santa Llúcia. Han estat mesos molt durs marcats per la Covid-19 i des de l'Ajuntament de Morella es té clar que és el moment de reconèixer a totes aquelles persones que cada dia ens ajuden a lluitar contra la pandèmia. Jo crec que des del primer dia, no, que vam començar en el primer estat d'alarma, en els tancaments, no, ja vam ser conscients
de que hi havia un conjunt de persones, un conjunt de col·lectius que estaven fent front a, bueno, a eixe virus que en eixe moment desconeixíem, que sols sabíem el nom, però que malauradament pues, poc a poc vam anar sofrint les conseqüències. I per a que dins de la normalitat que ens portava la pandèmia pues, tot poguera seguir funcionant per donar suport als que més ho necessitaven, per a la gent que estava en quarantena, per a fer les desinfeccions, tot el treball de la residència, dels serveis sanitaris, pues, evidentment hi ha hagut molta gent detrás que s'ha volcat des del primer dia i bueno, tant jo com a alcalde com el conjunt de la corporació hem tingut clar aquestes creus de Santa Llúcia d'aquest any 2021, d'aquest any també atípic, com va ser gran part de l'any passat, pues, havien de ser per a aquests col·lectius. Un acte que servirà també com a tret de sortida d'uns dies amb una ampla programació cultural en una època de l'any sempre especial per la gent que viu habitualment a Morella, com per als que tornen al poble o el visiten. També serà una manera d'iniciar uns dies que no són de festes, perquè tots sabem que no hi ha festes com a tal, però també pensem que este cap de setmana pues, sempre és un cap de setmana especial, de molts de retrobaments, un cap de setmana on pues, molts de familiars, molts amics tornen a Morella i per tant pues, també és un cap de setmana especial i volem que sigui també en aquesta entrega de les creus de Santa Llúcia. Per això hem escollit este dia, ja que el dia 7 de gener pues, no va poder ser, i com dic, crec que serà un acte ben especial, un acte important, i com dic, reitero, pues, aquesta invitació a tota la ciutadania, a tots els col·lectius que ja els ho han fet arribar, al conjunt d'associacions, i allí en el pla d'estudis pues, crec que el retrem homenatge a tots aquests col·lectius rebent la màxima distinció de la ciutat. Dissabte, Morella compta amb una cita important al seu calendari, com és el lliurament de la seva màxima distinció, traslladada de l'hivern a l'estiu, però sense perdre la seva essència fonamental. I fins ací el temps d'informació d'avui. De seguida tornem amb l'actualitat de les nostres comarques. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als ports són Esport Ràdio, el 89.0, i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. Este dimarts, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 25,5 graus i una mínima de 19,5 la passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 26 graus i una mínima la matinada, de dimarts a dimecres, de 17,5 graus. A Cinctorres, temperatura màxima de 27 graus i mínima de 19 la passada matinada. A l'Observatori de Forcall, temperatura màxima de 29 graus i mínima esta matinada de 14. A Portell, temperatura màxima de 26 graus i mínima de 19,5. A la Mata, la màxima marcava 29 graus i la mínima s'ha quedat en 18. Al municipi de Castellfort, temperatura màxima de 25 graus i mínima esta matinada de 17,5. L'Observatori de Sorita arribava fins als 32 graus de màxima i la mínima ha marcat 18,5. Vallibona enregistrava una temperatura màxima de 28,5 graus i una mínima de 17. A Olocau del Rei, màxima de 28,5 graus i temperatura mínima de 18,5. Mentre que a la Pobla de Benifassà, a Coratxà, la temperatura màxima marcava 25 graus i la mínima s'ha quedat en 18. Per dijous s'espera una jornada amb sol, vents moderats de xaloc i temperatures en ascens amb avís groc per temperatures altes. La pujada dels termòmetres, tant en màximes com en mínimes, serà notòria per al cap de setmana amb una onada de calor que començarà a remetre a partir del dilluns 16 d'agost.